Arrenquen les obres d'asfaltar del polígon de Marratxí, però un petit grup d'empreses de distribució de begudes i serveis estan enfadats, diuen, perquè l'Ajuntament no els ha tingut en compte per explicar-los com i quan es farien les obres. Esperaven que qualcú mos digués quina possibilitat hi havia de posar mort d'acord, de primer un tros, en fi, com se fan aquestes coses. No hi ha cap tipus de comunicació. L'Ajuntament, però, sí que es va reunir amb l'Associació d'Empresaris, que és l'oficial. Varen reunir amb ells, també amb l'empresa que ha de fer aquests asfaltats, i varen quedar que farien les obres de la millor manera per a aquests empresaris. D'aquesta manera, és, per exemple, asfaltats d'hora baixes. Així, només es molesti, només seran un dematí. L'Associació d'Empresaris és conscient del malestar de les obres que duraran aquesta setmana, però no hi havia més opcions, expliquen, i l'asfaltat s'havia de dur a terme. Els empresaris crítics amb l'Ajuntament asseguren que no tancaran. I el que sí sabem és que per cap concepte nosaltres aturarem l'activitat de totes les empreses. Sap greu, però ho trobo una incongruència. Vull dir, no pots demanar durant anys que s'asfaltem els carrers i després intentar evitar que ho facem. Jo crec que, evidentment, aquests carrers s'asfaltaran perquè després ve del municipi i és interès públic. Les obres costaran 400.000 euros.